SEPVI, juntament amb el Consell Comarcal de l'Alt Penedès i els ajuntaments del Camí del Riu, han iniciat el projecte La Cultura de l'Aigua, un projecte que pretén posar el focus en l'estat d'aquest recurs natural, la seva gestió i les opcions per millorar l'actual emergència climàtica. En motiu del projecte, divendres s'inaugurava als rentadors de Sant Joan de Mediona una arquitectura efímera intensificadora del paisatge anomenada Aguait, que recorrerà durant 4 mesos als 6 municipis del Camí del Riu. En el seu recorregut, l'Aguait seguirà el curs descendent de l'aigua de les conques dels rius Mediona, Riudebitlles, la Vernor i Anoia, passant per Mediona, Sant Quintí de Mediona, Sant Pere de Riudebitlles, Torrelavit i Sant Sadurní d'Anoia i remuntant el curs de l'aigua al municipi de Subirats. L'Aguait ha estat dissenyat pels alumnes del Màster Internacional d'Arquitectura Efímera de l'Escola de Disseny Elisava i al voltant de l'estructura s'aniran fent activitats relacionades amb la cultura de l'aigua per part de diferents entitats dels pobles. La secretària de SEPVI, Montserrat Massana, destaca la tasca dels alumnes de disseny, així com la participació de la ciutadania. Volíem que fos conscienciació emocional, tant individual com compartida, del paisatge. Les alumnes han creat un objecte misteriós que et convida a entrar-hi, que et convida a observar-lo, que t'interpel·la a que paris un moment i et centris en l'experiència sensorial que estàs vivint en aquell moment. La representant dels alumnes d'Elisava que han dissenyat l'Aguait, Maria Font, explica que l'objectiu de l'obra és intensificar el paisatge, així com unir els pobles participants tots seguint el recorregut del riu. El que volíem fer era intensificar, així com he dit, el paisatge i donar importància en el camí del riu i per això hem decidit posar-nos just a la vora del riu. I també, a part d'això, com podeu veure, vam decidir col·locar uns miralls per tal de reflexionar i donar-nos compte del que tenim a la vora, que normalment passa desapercebut, i fixar i donar més importància a sentiments que a dia i a cada rutina no tenim presents. I després també volíem incloure una altra tradició que hi ha d'aquí al voltant, que seria el tema del molí en paperers. I com podeu veure, aquestes papers que pengen volien que representàssim així com s'assecava el paper tradicionalment. L'Aguait és un element mòbil que de juny a octubre visitarà els 6 municipis que formen part del Camí del Riu, estant-se 3 setmanes a cadascun d'ells.